El partit va començar amb una frivolitat del nou porter nigerià de l'equip d'Alacantí, Rufai, que per ben poc no va significar el primer gol de l'equip de Rubio. De tota manera, en ple domini de l'Hèrcules, Stefan va aprofitar la sacada d'un córner i en el minut 15 va avançar el Lleida en el marcador. El Rico Pérez va quedar glaçat amb el gol català. A partir d'aquest moment, els homes de Rubio van buscar l'empat, que va arribar 5 minuts més tard gràcies a un penal comès per Llorenç sobre Diego. El va xutar Paquito i va marcar. El Lleida hauria pogut desnivellar el marcador, però aquest gol d'Stefan el va anul·lar Rodríguez Martel per fora de joc de Julio Rodríguez. L'Hèrcules va insistir buscant els dos gols que el classificarien. I va arribar el 2-1. El va marcar Miljanovic, en un embolic dins l'àrea després d'una sortida en fals del porter Emili. Al final, victòria per als d'Alacant, però el Lleida, gràcies al valor doble dels gols fora de casa, passa a vuitens de final de la Copa del Rei.